Hey, com estem, família? Sí, els Versaris, la vostra sorda, i Palestine representant. Com diu, Pau? No vull ser res, els patetins anats de mig que encara no l'he fet per tots plens, que encara no entès, no vull ser ningú més que preguntat, per mal que igual és fastigós el meu clatell clavat així que guerra, això segueix col·lapse en guerra, que els relax se'n perden, les arrels de la terra s'esquerren, els murs de l'imperi a cada guerra, a terra, la pau és a tocar arreu de la terra, sí, la pau és a tocar de cada terra, sí, nosaltres toquem al costat d'aquest mur de merda, estem a Aida, camp, xavals, això és Palestina, Cisjordània, ells en diuen West Bank, una terra ocupada, nen, una terra ocupada, una terra ferida, però nosaltres portem la veu i l'amor i aquí estan, això és la gossa i els Versaris estan. És un vell de mana, provincialitat de la realitat amaga, la cara bonica que busca marca de cor agre, precarietat de fam, l'esclavatge agradable, i tu ja saps que qui paga mana, i qui mana no paga, i qui no mana no cobra, i qui no cobra sobre perquè no paga, i així es propaga aquesta visió del capital, des del bressol fins al punt d'un funeral, ja saps que qui paga mana, i qui mana no paga, i qui no mana no cobra, i qui no cobra sobre perquè no paga, i així es propaga aquesta visió del capital, des del bressol fins al punt d'un funeral. Uau, pregunta això, tio. Digue-li precariat o proletariat, la victòria de les forces vives arribarà aviat. Els que veu néixer morts us enterrarem vius. Per descomptat, no podrem ser molt compassius. En acabat haurà començat la nova vida. Ja! Oye, família, listen this. Com diu Pau, que s'ha de mà de cosa de tota bola, pèrdues, dins com aquestes sense escapar entre la nit. Cara grossa d'un amic molt ràpid, que l'últim és una nit, no no sé ni qui és l'altre. Les dues fulles, avui el que rutlla i contines fons, que són forts, per la història. Tota una classe va fer un coll de la polla, s'ha de cada del cos dels nens, es mostra calla. Deixa, parlant de màquina i no para de créixer, les cares no paren. Solo no España lo que va la playa con la meta sudar en sus días. La guerra españolista, la madura del rastro, dominant internista, la tu precipici, per reunir-se mig camí de cara somni de ruptura socialista i queixar-se per PC. Mejor la pràctica, Antonio la teoria, William Drake, Lidia, Puro, la reina Sofia. Van passant els anys, man. Que no és un recurs de carim, instrumentari, no hi ha cap mercenari que pari, el missatge d'odi de precari, itinerari solidari, dipositari, el canvi proletari, que no és un recurs de carim, instrumentari, no hi ha cap mercenari que pari, el missatge d'odi de precari, itinerari solidari, dipositari. Trobem coses entre el carrer, la moda, els discursos, paradets, les ratxeres, com la incorrecció, perquè ja no que serveix el performa, i tota la culpa està per tot, que tot origina. Si no m'agrada, pagar tampoc valia. Dansa! Que s'aclara, contra valia. Moment i que s'alegui que la banca, per no gana ningú fia. La manera que la mou al mercat, robat des del que pugui. Per a nit del dia, la crisi. Per la cora despenjat, fins a la feina negoci. Volem! Fem un xinco per ligar la seua vela súplica, que aquí no hi ha pagat, no dic que sembli que la història cíclica, no hi ha res de rèplica, qui ho explica? Que la manera del paper moneda és freda, tota com la seda. Sobre la terra, els homes grisos que paguen pisos des de l'hòspic. Que és un recòstic de l'arim, instrumentari, no hi ha cap mercenari que pari, un missatge d'ori de precari, itinerari solidari, dipositari. Que és un recòstic de l'arim, instrumentari, no hi ha cap mercenari que pari, un missatge d'ori de precari, itinerari solidari, dipositari, el canvi proletari. Sempre a Aida Camp, it's big at Versaris from Barcelona, Sants, Sabadell, Vallès Occidental. It's a pleasure. We represent your resistance, your message of resistance to our country. We are very pleased to be here. It's Guillemino, it's la gossa sorda, it's at Versaris, directament des dels països catalans representant. Que no és un recurs literari, indumentari, no hi ha cap mercenari que pari, el missatge d'odi de precari, itinerari solidari, dipositari, el canvi proletari. Que no és un recurs literari, indumentari, no hi ha cap mercenari que pari, el missatge d'odi de precari, itinerari solidari, dipositari, el canvi proletari. Okay, let's try it.
When I say free, you say Palestine. Free Palestine, Free Palestine. When I say free, you say Palestine. Free Palestine, Free Palestine. When I say free, you say Palestine. Free Palestine, Free Palestine. When I say free, you say Palestine. Free Free No, you have to tell this louder, you know? I mean, I don't hear you. What about you? What about these people there? Yeah. Free, you say Palestine. Free Palestine. Free Palestine. When I say free, you say Palestine. Free Palestine. Free Palestine. When I say free, you say Palestine. Free Palestine. Free Palestine. When I say free, you say Palestine. Free Palestine. Free Palestine.